I acabarem la setmana parlant del comerç. Avui, precisament, doncs, que ja s'ha confirmat per part del Procicat la relaxació d'una sèrie de restriccions en aquest sector. Aquest matí s'ha anunciat l'obertura dels centres comercials de dilluns a divendres, amb aforament limitat, això sí, al 30%, igual que també les botigues de més de 400 metres. Estaven tancades des del 7 de gener, ho recordeu, no? Doncs bé, segons també hem sabut aquesta setmana, en tota aquesta situació ha passat factura, hi ha un 38% dels comerços adherits a Barcelona Oberta que ha tingut la intenció de baixar la persiana definitivament durant aquest 2020 passat per culpa de la pandèmia. I avui a Reset us volem presentar una iniciativa que aprofita la tendència del comerç electrònic i que vol anar una mica més enllà, ja que permet als usuaris interactuar amb les marques a través d'una aplicació ShopLive. Per explicar-nos els detalls ens acompanya David Pérez, és cofundador i CEO de GoPopUp. Bon dia, benvingut. Bon dia. Com estàs? Molt bé, moltes gràcies Sí, moltes gràcies a vosaltres per venir. Hi ha hagut un auge, evidentment, del comerç electrònic i vosaltres teniu una iniciativa que ens veniu a explicar. Però abans de la pandèmia, a què es dedicava la vostra empresa? Bueno, es dedicava i es continua dedicant a organitzar pop-up stores, és a dir, a botigues efímeres, a forma de presentar productes, d'anar a altres mercats o d'internacionalitzar o de portar també l'e-commerce al món físic per marques que volen expandir-se i que volen donar-se a conèixer en el món presencial. També. Deia que fèieu perquè era botiga física, sí, era correcte. Presencial tot, no? Ara ho continueu fent, evidentment us heu adaptat a la pandèmia, però qui necessita, per exemple, muntar una botiga efímera perquè la gent ens entengui, no? Quin tipus d'estratègia comercial o de màrqueting és aquesta? Bé, doncs una botiga efímera permet, doncs, en primer lloc, aprofitar les estacionalitats d'alguns productes que realment es venen més en unes èpoques de l'any que en altres i, per altra banda, doncs, poder tenir un contacte per moltes marques que no poden o que no volen permetre's tenir un comerç obert permanentment durant tot l'any. Val, perfecte. Per tant, això és una botiga efímera física, presencial. Correcte. Llavors arriba la pandèmia, vosaltres us repenseu, no?, d'alguna manera. Us heu adaptat als nous temps. Com ho heu fet? Què és el que deu pensar per continuar la vostra activitat? Sí, doncs la paraula de moda és reinventar-se, no? I la veritat és que el que vam detectar de seguida és que això de la pandèmia no era quelcom per dos dies, sinó que tindria un efecte de llarg termini. Però, a banda, també ja havíem analitzat abans les tendències, no? I realment, una mica el missatge és que les marques avui dia, i també les botigues físiques, no poden restringir-se només a l'espai presencial, sinó que han d'estar en l'online. I no competeixen aquests dos canals, sinó que són dos canals que s'han de reforçar, perquè al final el consumidor el que veu és la marca, o el que veu és la botiga o el producte, i no tant com li arriba o com accedeix amb ell. No? Per tant, una estratègia complementària. Correcte. Llavors, aquesta aplicació que estàvem parlant, no? Què és el que la fa diferent o especial dins de tot aquest marc de fer comerç electrònic, renovar-se, etcètera? Què la fa especial? Què és el que aporta que no aporta ningú? Justament, com que veníem d'aquesta experiència del món físic i de portar les marques aquesta capacitat de la flexibilitat en l'espai físic, el que volíem era fer el mateix en el món online. I el que vam pensar és, doncs, fem un paral·lelisme, no? És a dir, quan una marca vol un espai físic temporal, per curt termini, el que vol és llogar un espai i a partir d'aquí la marca vol tenir control, d'alguna manera, de com promociona aquell producte i de com el ven. Això no passa amb les plataformes actuals d'internet, perquè normalment quan les marques es posen a Amazon o es posen a Instagram estan totalment mediatitzades per aquestes plataformes. Per tant, nosaltres vam detectar que el que calia era una eina que empoderés, ara que també és una altra paraula de moda, que empoderés a les marques i que les permetés tenir el mateix contacte directe que tenen en el món físic, però en el món online. Ara estem veient unes imatges. A veure, observem-les. Aquestes imatges són dues persones que estan, entenc jo, en una botiga, no? I llavors estan intentant, o sigui, tenen contacte directe amb el comprador. Correcte, és això? Correcte. Realment, el món online ha vingut per quedar-se i té molts avantatges, com la conveniència, com el preu, la competència perfecta, etc. Per tant, pel consumidor és molt, molt atractiu. Però realment hi falten dos aspectes fonamentals del món presencial. Un és la credibilitat, el contacte directe amb qui realment t'està venent i, per tant, la recomanació que et pot fer i l'educació que et pot fer sobre aquell producte. I l'altre és el vincle. Gairebé diria que emocional, no? No és el mateix anar a una botiga on t'atenen com a una persona que buscar
en un catàleg de fotos a internet el que vols comprar. És que, clar, tens molts dubtes. A vegades, si, no sé, el tallatge, ja sé que hi ha la guia d'aquella de marca, de talles i tot això, però sempre trobar algú que t'ho contesti, ja no parlem d'emprovar, perquè emprovar ara físicament, ja fins i tot botigues no ho permeten, o sigui, amb la pandèmia, però clar, evidentment aquesta aplicació no et permet emprovar, però sí que pots fer moltes preguntes, no? I pots explicar com ets tu, no? I els dubtes que tens, llavors el venedor t'ho soluciona o t'ho parla. És això? Efectivament. Nosaltres doncs aportem també un xat perquè les persones que estan veient en directe una sessió amb un venedor, doncs puguin fer-li totes les preguntes que calgui. Sí, el venedor està fent la sessió per més d'una persona que està connectada en aquell moment i tu tens un xat i pots preguntar el que tu et sembli d'aquell producte. Déu-n'hi-do, no sé si diries que ja la pandèmia ens ha canviat definitivament l'experiència d'anar a comprar o no. Sí, jo crec que, bueno, sobretot l'ha accelerada, no? Yeah. Però el que estem detectant és aquesta oportunitat de la omnicanalitat, és a dir, que cadascun dels canals reforci l'altre i no competeixin entre ells. Ja no veure-ho ja com una competència, o estàs a un lloc o estàs a un altre, sinó poder estar tot arreu, no? Exacte. Són mons que es reforcen. Quins sectors creus que tenen més recorregut amb una aplicació com la vostra? La veritat és que, en realitat, qualsevol sector, perquè qualsevol producte, quan el fas amb carinyo, diguéssim, i quan l'has fet tu, perquè això refereix molt a gent que té el seu propi taller, per exemple, doncs tant en moda com qualsevol producte que requereixi una mica d'explicació. Els productes tecnològics, per exemple, són molt apropiats. Els serveis també, no? Quan el típic de... inclús una immobiliària que et pot ensenyar un pis a distància i no cal que et desplacis a veure'l, perquè moltes vegades doncs, tu has de seleccionar entre 20 o 30 opcions i primer has de fer un cribatge, no? Doncs això ajuda a que es pugui fer d'una manera més intel·ligent. Ja pots fer una visita virtual, apuntar-t'hi, no? Correcte. De dir, aquella immobiliària en aquell moment està fent una visita virtual, no? I a través de l'aplicació tu t'apuntes, formes part d'aquella visita amb més d'un interessat, entenc jo, sí. Però tens un xat on poder preguntar o fins i tot... No està gens malament, no està gens malament. Escolta una cosa, i tu creus que en un futur el comerç en línia pot arribar fins i tot a igualar el que seria les vendes en comerç presencial? Tant? Estic parlant de jo temps, crec eh? Que sí. Sí? Jo crec que sí, jo crec que hi haurà un equilibri, però sobretot serà un aspecte situacional. També creiem que el món pop-up físic és quelcom que està també per créixer molt. Ara ho hem vist, mantenir una botiga tot l'any és complicat, i realment si tu estàs al lloc on has d'estar, en el moment que has d'estar i amb el públic adequat, és molt més rendible. Clar, és a dir, que pot ser que una marca estigui treballant molt, molt, molt online, sense físicament estar, per exemple, a Barcelona ciutat, però en canvi organitzi llavors una pop-up que duri X temps, uh-huh. en el qual és més suportable de despeses, i tot això retroalimenta, no? I des d'allà reforçar-ho amb aquestes sessions online també. El nostre mòbil serà el nostre aparador virtual, eh? Jo crec que sí. A veure, nosaltres hem creat una aplicació que és com una primera versió, però tenim moltes idees per fer que aquesta experiència sigui realment com anar de compres pel carrer. Déu-n'hi-do, moltíssimes gràcies. Segurament ho veurem ben aviat, això. Gràcies, bon moltes dia. Gràcies a vosaltres. Doncs aquestes són les tendències.